L'Ajuntament de Sant Feliu ha declarat el 2013 any Joana Raspall en homenatge a la que és, sense cap mena de dubte, la nostra escriptora més il·lustre, que, per cert, està a punt de complir ni més ni menys que 100 anys. Avui tenim la sort i l'honor de tenir-la aquí amb nosaltres, als estudis de Ràdio Sant Feliu. Joana, molt bon dia i benvinguda al programa El Mirall de Ràdio Sant Feliu. Estic molt contenta de ser aquí, molt contenta. Joana, havia vingut a la ràdio alguna vegada? A la ràdio? Sí. No he tingut costum, no. No m'he trobat en cap cas, Merida. Mai l'hem convidada? Sí, alguna vegada sí, però són coses que no són del meu ram, diguem, perquè a vegades són per societats que tenen un caràcter especial i jo penso no sortir del meu estat diguem-ne, de costum per tothom. Clar. Que no he de mirar com pensa aquell que em convida, sinó què vol dir. I això procuro sempre ajudar, perquè jo no puc triar els temes, busco els temes que interessa aclarir i fins ara me n'he anat sortint. I prou bé que se n'han sortit. Sembla que sí, però la gent s'han adonat més de tot el que he dirigit en els nens que no el que he fet pels grans. I el que he fet pels nens no és res més que una escala per arribar a l'actuació de gran, perquè hem vist que molts grans no eren capaços de dir ni de parlar de res perquè no estaven acostumats. I la qüestió és educar els petits. I d'això ens n'hem sortit molt bé. La gent ho ha agafat amb molt d'estimació i els nens també han treballat molt de gust. Joana, vostè això ho ha sabut transmetre als seus fills, als seus nets i als seus besnets? De moment tots s'han interessat per aquesta feina, però n'han triat una altra perquè són lliures de fer el que volen. I jo espero que tinguin tots una carrera que els hi serveixi. I si entretant els hi queda temps per fer alguna coseta de cor, diguem, que siguin sempre disposats a fer-la. Joana, vostè explica als seus besnets poesia? Els hi llegeix poesia? No acostumo, no. No, jo sóc una altra cosa. L'àvia és una altra cosa, no és una escriptora. Precisament no he fet quasi res dedicat als fills ni als nets, perquè és un conjunt. Hem de ser com tothom, però cadascú ben bé ell. I això només es aconsegueix fent-ho d'aquesta manera. En el seu cas, Joana, la figura de l'avi va ser molt important, oi? Sobretot quan vostè era molt petita. Sí, era molt important, perquè jo no he tingut viva coneguda cap àvia. He conegut l'avi. I l'avi era molt festós i molt carinyós i m'ha ensenyat molt la importància d'un avi en una casa. Els avis són grans mestres, oi, de la vida? Sí, sobretot si és casolà, com el meu, que era molt casolà, però era a punt sempre d'explicar un conte o una rondalla o una cosa que li havia passat amb ell, o sigui que ha sigut un mestre contista per mi. Joana, hi ha molta gent, sobretot avui dia, que no té en compte a la gent gran. Abans, a la gent gran pràcticament se la venerava. Sí, i ara s'arracona, es porta amb un viver, que dic jo, un viver que vull dir un casal
que pot ser molt bo, pot ser molt ben portat, però no és família. I sense família no hi ha felicitat. Com està vivint vostè la seva vellesa? Jo la veig feliç. Doncs sí, perquè a casa m'estimen molt i no m'han entorpit mai. M'han deixat fer el que he volgut. I ha anat molt bé perquè he tingut moltes hores sola per pensar el que jo volia, que si s'estàs en companyia no es pot pensar gaire. Et poden donar camins, va molt bé, però per escriure has d'estar sol. I jo he estat molt bé, i a casa m'ho han respectat molt. Joana, de tota manera jo tinc la sensació que vostè, durant tota la seva vida, més o menys ha fet el que vostè ha volgut. Si més no, el que li han deixat. Sí i no, perquè això que jo he volgut són coses que les he considerat necessàries. No les he considerat com un caprici meu, ni menys per lluir-m'hi gens. Quan me van dir que els nens no tenien versos en català per aprendre, jo vaig pensar que els hi era necessari tenir-los. I sense voler fer-me cap mèrit, vaig assajar de fer coses perquè els nens les entenguessin. I em vaig trobar que sí, que els nens les van entendre, però jo això em vaig adonar que ja tenia 70 anys. I vaig pensar, això no pot quedar així, perquè jo d'avui per demà em puc morir i no tenen versos. I vaig dir, faré només versos per nens. S'ho va prendre com una lluita ja personal, eh? Ho vaig prendre com una cosa necessària. I em vaig posar a escriure versos i a casa em van dir, però encara en fas més? Dic, sí, em vaig fer 6 o 7 llibres. Dic, perquè em puc morir de seguida i què em faran amb un llibre sol? No, n'han de tenir capacitat per llegir-ne diversos. I així vam quedar. Joan, de llegat en deixa, eh? En deixa, i no només versos dedicats al públic més jove. També deixa moltes altres obres que potser no tenen res a veure amb els nens. No tenen res a veure. És que jo no em havia posat a escriure pels nens. Jo em havia posat a escriure com qualsevol escriptor, per tota mena de cosa. I havia fet, en temps que no podíem escriure públicament, diguem, havia fet diccionaris i havia fet altres coses que es anaven guardant d'amagat i anava creixent dintre una capsa de sabates. Però després, quan ja se va poder, vaig dir, què falta? I vaig veure que faltava cosa per nens. Dic, doncs n'he de fer, perquè falta. No pas perquè jo volgués lluir-me. I en canvi el que m'ha donat nomenada ha estat més popularitat, diguem, ha sigut el dels nens. Joana, i sempre en català? Sempre. Sí, és la meva llengua. Si jo hagués de treballar i m'haguessin de pagar, encara que fos en moneda xinesa, jo aprendria el xinès per català, per llengua pròpia. Però no. El que a mi m'ha pagat en moneda pròpia és el català. I el castellà són molts ja. És molt gran Espanya. Té molta gent que escriu, perquè em necessiten a mi. Jo he pogut fer el que he volgut. La llengua catalana sí que la necessitava vostè, oi? Sí, aquesta sí. Com se sent vostè quan llegeix els diaris, escolta la televisió, sent la ràdio i escolta els atacs que pateix la llengua catalana actualment? Jo, si ho diuen en català, no me'n dono compte perquè ho trobo natural. El que em fa revifar una mica és quan tot això ho sento en castellà i em diuen que és la meva llengua.
jo no ho he trobat enlloc que fos la meva llengua. Enlloc. O sigui, que jo parlo català perquè és la meva llengua. Si hi ha una ordre de que s'ha de parlar una altra llengua, la que ens posin, jo encantada, no. Jo tot el que sigui comunicació ho accepto, però que no em diguin que és la meva llengua aquella que m'imposen. És la meva llengua aquella que ho és de debò. I, esclar, sempre estem així. Aquesta situació, malauradament, vostè ja l'ha viscut a la seva vida anteriorment. Ja l'he nascut un parell de vegades. L'he viscut amb la... Amb la dictadura? Sí, amb en... Com se diu? Primo de Rivera? En Primo de Rivera va ser la primera i la segona amb el Caudillo. Són les dues vegades que l'he fet servir obligada per altres. Però he callat, m'he estimat callar, perquè jo he anat escrivint encara que no fos públicament. Vostè ha callat, però ha anat treballant com una formigueta d'amagatotis. D'amagatotis, sí. No sabia ningú que escrivia. Ni tan sols a casa seva? Jo a casa. I després vaig començar amb uns quants coneguts a fer català, estudiant-lo jo, perquè ningú m'havia ensenyat de català, però era el meu, era el propi. I em vaig ensenyar amb uns quants que venien d'amagat a casa a les tardes i érem 3 o 4 que parlàvem català. N'ha sabut res més d'aquestes persones que venien a casa seva a aprendre català gràcies a vostè? Sí. N'hi ha 2 o 3 que s'han quedat de professors. Sí. Quina tasca, la dels mestres, Joana? Què? Quina tasca, la dels mestres? Quina importància i quina responsabilitat, també. Sí, perquè no era reconegut. Aquest mestratge de català no era reconegut. Jo, per por de morir-me, perquè ja tenia quasi 80 anys, el vaig voler fer una cosa darrere l'altra. I dic, si deixo un mètode, no farem res. 6 o 7 em vaig escriure. I amb aquests 6 o 7 ja en teniu prou ara. Amb 6 o 7 llibres, són 6 o 700 bases de català. I dic, ara prou, ara deixeu-me estar. I em vaig tornar a posar a fer lo meu. I de lo meu n'he fet uns quants llibres, també. Uns quants, també, sí senyora. Sí. Escolti, parlant de mestres, vostè n'ha tingut, de grans mestres? No tothom pot dir que ha tingut al darrere personalitats d'aquesta talla. No he tingut. Vaig deixar tot lo meu, que era per perdre-ho tot. Vaig deixar tota la meva feina i en canvi és el que m'ha donat més feina, el català de nens, de nens i de joves. Vet aquí que no se sap mai com sortiran les coses. Joana, què recorda de l'època en què s'enviava correspondència amb Carles Riba? Sí. Van ser moltes cartes? No van ser moltes, perquè va ser poca temporada. Molta temporada jo estava a classe. I quan vaig acabar la carrera, ell era a França, estava exiliat i no vam tenir gaires cartes. El que vam tenir molta proximitat de pensament i de tracte al català. Sí. Vostè li demanava consell? Moltes vegades sí. Li deia, miri què he escrit, què li sembla? I deia, això és massa, com diré jo, massa història. No, coses noves, deia ell sempre. I vostè acceptava els seus consells de bon grat? Sí. Aplicada com a exalumne, també? Jo sempre l'he respectat molt en Riba. Molta gent em diuen que no l'entenen i que no els hi agrada, i és que no se'l llegeixen bé. És enorme en Riba escrivint.
Joana, per vostè què significa la poesia? Què és per vostè la poesia? Doncs la poesia és una autoconfessió. Ha de ser una autoconfessió. Perquè poesia per explicar que un arbre és bonic no val la pena. Ja és bonic. No cal la pena que en diguem res. Però que diguem que trobem bé i per què ho trobem, això és poesia. Això és el que val. I, esclar, la poesia s'ha de tenir molt, molt mesurada. El que passa, Joana, és que és una autoconfessió i cadascú fa la seva interpretació, almenys així hauria de ser. Clar. Per això fins ara hem estat una mica despullats de poesia, perquè hem arribat a grans sense haver-la estudiat de joves i ens trobem en un món nou que tant se'ns en dona, perquè també passem. I això no és bo, perquè per saber exactament el valor d'una cosa cal pensar-la a dintre, cal pensar-la tal com un és, no com són les coses de fora, sinó quin efecte et fan a dintre. Aleshores val la pena la poesia, però si no, si només és explicar, és una fotografia sense color. Joana, la seva poesia no només ha arribat als més petits de la casa, sinó que més ho ha fet a través de les escoles. Sí. Des de fa molts anys, actualment, s'estudia la seva obra. Sí. Què sent vostè quan veu que el seu objectiu s'ha complert, quan ha aconseguit arribar a generacions i generacions de persones? Doncs no m'ho esperava, però com que ho vaig fer expressament perquè veia que no hi havia literatura pels joves ni pels nens, vaig pensar ho he de fer, perquè no tenen res aquests nanos. I no m'ha estranyat. M'ha estranyat perquè no sortia de mi directament, sinó que jo l'he feta expressa i no m'ho esperava. I veig que sí, que ha tingut èxit. Joana, m'han conegut més per la literatura infantil que per l'altra. Joana, és molt diferent escriure pensant que allò ha d'anar adreçat a nens i nenes que escriure una poesia potser que l'hauria de llegir una persona més adulta? S'escriu diferent? No. Es busca una forma més senzilla d'escriure-ho, que s'entengui més directa, perquè molta gent s'han fet grans poetes per escriure grans coses, que inclús moltes no es poden llegir si no és un diccionari a la mà. Coses molt diferents, amb paraules molt rebuscades. I la poesia no és això. La poesia és una cosa que et fa una olor i l'has d'olorar. I t'ha gust i l'has de tastar. No és allò que dius és bona perquè sí. No és bona perquè sí. És bona o és dolenta. La poesia ha de tenir 5 sentits. Sí. I un 6è potser que és la intuïció? Mana? I un 6è sentit, que potser és la intuïció? Us he sentit. Jo no veig que s'acabi mai els sentits de les coses. A cada cor és un sentit diferent. O sigui, uns s'estimaran un tros de poesia perquè tal cosa els hi recorda tal altra. I un altre se n'estimarà un altre perquè pel mateix, perquè li recorda un altre. O sigui que sempre s'acut en el pensament de la persona que la diu. Joana, vostè com va descobrir la poesia? Doncs miri, llegint. Trobava que ho deien d'una manera tan bonica
que valia la pena dir-ho d'aquella manera. I com que els grans no ho havien buscat de cap manera, sortia d'ells, havíem de fer la personeta que sabia muntar ell la poesia. I és perquè vam fer tot això que vam fer. Quins autors li agradaven més? Perquè, de fet, n'hi ha que són contemporanis a vostè. Sí, és que el que em va agradar més. Quina és la que li ha marcat? La poesia i els autors que més li han marcat? Aquells que potser l'han influenciat o no, però que en qualsevol cas l'han fet agradar aquest gust. Sí, a mi els que més m'han marcat han estat en Carles Riba, que primer em va semblar molt difícil i després em va semblar molt fàcil. Quan en vaig entendre un, els vaig entendre tots. I em vaig entendre uns altres que deien coses, però no volien dir res. I en canvi n'hi ha que volen dir molt poca cosa i diuen molt. Jo amb això vaig fer una prova amb els japonesos i vaig escriure uns haikus, que el haiku només té 3 ratlles, una de 5 síl·labes, una de 7 i una de 5. I tot el poema queda dit amb això. I n'he fet 2 llibres de poemes, de haikus, tots fets amb aquest mateix explicació. Tot així. Serien, podríem dir, els antecedents d'això tan modern que ara tenim a l'ordinador, no? Això de les xarxes socials i del Twitter. Sap que de vegades hi ha gent que comenta coses i té un límit de paraules per poder expressar. Això no ho entenc gaire, jo. Li volia preguntar, això de les noves tecnologies a vostè l'ha agafat molt gran, evidentment. Com ho veu, aquesta nova manera de comunicar-se? No només dels joves, ara tothom hi està ficat. No sé, no ho entenc gaire. No entenc on arribaran. Jo crec que es posaran a escriure versos sense adonar-se. I els versos no seran del to que nosaltres, els vells, diguem-ne, els tenim coneguts. Una altra manera, jo m'hi trobo que amb amics i amb parents no puc seguir una conversa amb ells. Em trobo embossada, trobo un tap que no deixa passar i és que no mirem amb el mateix. I no sé com explicar-ho. Joana, vostè quin balanç fa d'aquests gairebé 100 anys de vida? Està satisfeta de la vida que ha tingut? Doncs no, i sí. No s'acaba de conformar. No m'acabo de conformar. No m'acabo que hi hagi hagut ocasions de fer malbé la vida. I això m'ha sapigut molt de greu. Ara, pel resultat que a mi m'ha donat, estic contenta. La meva feina ha estat molt ben rebuda, que no m'ho esperava. I és feina preparada expressament. No és que sigui de casualitat. És preparada expressament perquè no teníem bons versos. No és que jo cregui que els meus siguin bons i els altres dolents, no. Tots són bons, però n'hi ha uns que són fets amb sinceritat i d'altres que són fets amb picardia. I els meus, us prometo, que són amb sinceritat. De vegades, Joana, hi ha qui diu que no ens hem de penedir d'allò que hem fet a la vida, sinó d'allò que hem deixat de fer. Això, sí, és que a vegades ho hem deixat de fer perquè no hem tingut mitjans, no hem tingut manera. Mira, jo tota la vida havia deixat de fer versos i vaig començar a guardar els petits que feia primer i ara n'he fet un parell de llibres que n'estic contenta. En tinc un que estic contenta que he fet
amb un contingut molt cuidat. Mai és tard si la dita és bona, oi? Això. Molt bé. Joana, quins records té vostè d'aquí de Sant Feliu? Perquè vostè va arribar aquí amb 3 anys, si no m'equivoco, No me n'he mogut. i d'aquí no s'ha mogut. No m'he mogut. I la ciutat ha canviat molt. Sí, però és una cosa molt curiosa. He vist que la gent treballava molt, viatjava molt i deia molta cosa. Jo no he passat d'una banda de Molins de Rei i de l'altra banda, per exemple, de Madrid. I de l'altra banda de Mallorca. O sigui, els meus viatges han estat molt curts i molt específics. I he sapigut igual que els altres. I he escrit igual que els altres. I alguns diuen millor que els altres. O sigui que no sé per què. Perquè jo no m'he mogut, quasi no m'he mogut de casa. No ha tingut la necessitat o l'interès? Interès sí que n'he tingut molt, però no he tingut facilitat per viatjar ni per res. Vull dir que m'he conformat de ser a casa i de llegir sobre les coses. I he conegut molt de país llegit, jo. Viatjat molt poc. No sé per què donen tant d'importància a el que jo he dit, perquè molt poca cosa és viscuda. Tot és vista, pensada. És viscuda internament, diguem. Joana, de vegades no cal moure's, no? Es pot viatjar molt amb la imaginació. No, sí, no cal moure's, no. Jo tot el que he fet ha sigut sense moure'm. Sí, molt pocs viatges he fet. Desplaçaments petits. Per exemple, he agafat el cotxe dels llibres i he anat a repartir llibres per Catalunya i per les escoles, però res més. Aquí a Sant Feliu sempre s'hi ha sentit còmode vivint. Saps? Sempre s'hi ha sentit còmode vivint aquí a Sant Feliu. Ah, sí, i no he tingut altra manera. A més, m'he quedat aquí, el meu marit era metge aquí, i no ens podíem moure més, no podíem viatjar. I ell m'ha ajudat molt, perquè no s'ha posat amb res de lo meu. Fes. Mai s'ha posat amb res meu. O sigui que jo estic molt contenta del meu marit, perquè he treballat molt i ell m'ho ha acceptat molt, sense destorbar-me mai. Vostè sempre va ser-hi al seu costat, fins i tot a la feina. Va deixar la seva feina per estar al seu costat i ajudar-lo. Sí. Què recorda d'aquell matrimoni? Què recordo? Sí. Tot de bones coses. Tot de bones coses perquè vam viure com si no ens coneguéssim. Què vol dir això? Què vol dir això? Que cada vegada ens coneixíem. Cada vegada era un nou estimat que tenia. Sí, era molt variable, ell. Diuen que l'amor s'apaga, potser el truc està aquí. No ho sé. En enamorar-se cada dia. No ho sé. No ho sé dir. És un cas que no l'he estudiat. Molta gent deia que és estrany que t'hagis casat amb en Cauer, perquè és molt diferent de tu. Jo dic, doncs pot ser per això. No ho sé. Va ser l'amor de la seva vida? Sí. És a dir, no. No, perquè jo de joveneta havia tingut molts pretendents. Havia començat petits festejos, però no havien arribat a cap. I quan el vaig conèixer amb ell, ja no va ser un pretendent. Ja va ser un marit que se'm presentava. I em va agradar molt
de la manera que va ser. Joana, a la seva època, quan vostè era jove i tenia tants pretendents, acostar-se a la Joana Raspall devia fer força respecte, perquè en aquella època no sé si una dona amb tant d'ímpetu no impressionava els homes, no els feia tirar una mica enrere. Sí, tenien una mica de por. I aquest no en tenia. M'apreciava tant, i tant li feia, li deia, que tant li feia el que jo fes. Mentre complís amb ell, que tingués jo l'afició que tingués, me la respectava. Sí, la vida és així. Joana, abans dèiem que vostè està a punt de complir 100 anys. Jo, amb 36 anys, de vegades hi penso en la mort. I a mi em fa molt de respecte. Pensar en la mort? Sí, perquè és un terreny desconegut. No, i ara? L'amor, si és el camí més maco que hi ha. És part de la vida. Sí. La mort és la continuació de la vida, amb una altra forma, amb un altre to, amb una altra cosa. De la mateixa manera que no sabem com hem arribat a ara, el to d'ara, no ho sabem perquè hem nascut persones. Després d'això serem un ésser que ara no ens l'expliquem tampoc. Serem una altra persona, una altra cosa, que pensarem diferent, però serà endavant, tot és per anar endavant. Puc estar tranquil·la, doncs? Sí. La mort és un canvi, no és una mort, és un canvi, perquè tot en el món va variant, tot. L'arbre que havíem vist petit el veiem gros, la casa que hem vist que no hi havia res, ara hi ha una casa. Tot va canviant. Doncs a la nostra vida, que sembla que no hi hagi res, també hi ha una cosa gran i bona que va endavant i que va enrere també n'hi ha. Que va enrere també n'hi ha. Però les hem de deixar, els que són ben criats, hem de deixar aquesta cosa que va enrere. Hem d'agafar només la que avança. Almenys jo m'ho miro així. Joana, per acabar, com li agradaria bufar aquestes 100 espelmes? Com? Com li agradaria bufar aquestes 100 espelmes? Que era cena ferma? Les 100 espelmes que ha de bufar vostè, d'aquí a no res, com li agradaria viure aquest moment? Com m'agradaria? Doncs no sé, fent-ho quan me les trobo. Quan me les trobo, de dir jo la vull, jo la vull, jo la vull. I mentre pogués ensenyar a estimar allò que trobem bo i desfer-nos d'allò que ens sembla dolent, per mi la vida ja és completa. Joana Raspall, moltíssimes gràcies per haver vingut avui aquí al programa. A mi de res, no sé si li ha interessat per res. I tant que sí, ens ha interessat. No li càpiga cap mena de dubte. Moltes gràcies per acompanyar-nos i esperem... Gràcies a vosaltres per l'interès. Esperem que visqui molt bé, tant ni com la veiem ara, la veiem amb molt bona salut i sobretot, amb un somriure que no perd mai. Sí, escolti'm, sóc així. Gràcies per tot.